Us donem la benvinguda a Golfes de Rol, ara sí, després d'un primer intent que no ha sortit bé, a la segona va la vençuda, no hi haurà tercera. Com sempre tenim el Capi, hola Capi! Hola, bona nit, un nou curs! El nou curs, 22-23, aquesta broma ja l'he fet abans i ara no fa tanta gràcia, però l'havíem de colar. Amb en Garmarat, què tal Garmarat, com ha anat l'estiu? Hola, bona nit. Molt bé, i amb moltes ganes de tornar a compartir taula amb vosaltres. Sí, senyor. Ja... Tu ja havies tornat ja a mestrat, eh? Tenia ganes d'airejar-me i sortir una mica de baròvia. O sigui que... Exacte. De baròvia no se'n surt tan fàcilment, eh? Compte. Ja, ja. Què m'hi vas a contar? Per cert, podeu veure la maledicció d'Estrat, també el nostre canal, eh? Que és la partida, la mega campanya que està dirigint aquest senyor d'aquí, de Dungeon 5a edició, on aquesta senyora d'aquí també hi participa. Què tal, Montse? Molt bé. Moltes ganes de fer de iaia avui. Sí. T'has estat practicant, eh? Estat practicant, he estat estudiant. No tant com el Xavi. No tant com... En Xavi, que ja l'havíem tingut aquí a l'Auguri, ja forma part de la família de Golfes de Rol, ha passat de fan a integrant directament, ha entrat per la porta gran. Avui s'ha estudiat més el llibre que jo, és a dir, que és molt probable que em corregeixi, i ja ho ha fet fora de càmeres, i hem parlat seriosament amb ell. I... Se l'ha renyat, se l'ha renyat. Què tal, Xavi? Benvingut. Bona nit. Bé, mira, he passat de becari a jugador. Has vist? Ensenya la samarreta, va. Bravo! Samarreta de Golfes de Rol. És el que et regalen quan formes part de les partides. Sí, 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 sí. Amb el pressupost que tenim, que hem quadruplicat. Golfes jo, comentaris, si voleu... Si volen la comanda de samarretes, que ho pensin de comentar. Sí, ja, a lo millor, potser en una altra vida els hi arriba. Doncs avui jugarem a Brindlewood Bay, un joc que li teníem moltes ganes, publicat per The Hills Press. És un joc de Jason Córdoba, que és un senyor que ens ha fet retuits aquests dies perquè hem pujat coses i hem anunciat que jugaríem, i mira, li ha fet gràcia i doncs s'agraeix. Gràcies, Jason. Moltes gràcies. Suposo que ens estàs gràcies. Veient. Gràcies. Thank you. Merci. Thank you. Very gràcies. I res, comencem, que tinc moltes ganes de conèixer aquestes senyores, aquestes expertes del crim de Brindlewood Bay. L'aire de Brindlewood Bay, Massachusetts, fa olor a peix. Sempre l'ha fet. És una petita localitat pescadora de la costa nord-est dels Estats Units. Ara, en plena temporada turística. Entre gent de pell recremada per el sol, furgonetes pick-up plenes de parasols i pilotes inflables i tovalloles de Pepsi-Cola, els pocs habitants que queden de Brindlewood Bay fan la seva vida normal esperant que acabi l'estiu. Tot és ple de motels, de restaurants... I alguns locals resisteixen al pas del temps, com és la cafeteria de Candlelight, que fa el mateix aspecte que 70 anys enrere. A la planta de dalt s'hi reuneixen les expertes del crim i com cada dissabte, les quatre estan fent la seva tertúlia. Són molt fans d'aquesta sèrie de novel·les que tots coneixereu, Els misteris de la Corona d'Or, de Robin Masterson, en els que la superdetectiu Amanda Delacour resol crims al més pur estil entre Lara Croft i James Bond. I aquí les trobem, la Shanna, la Violet, la Nainai i la Gertrude,
enmig d'una conversa acalorada. Home, és que això no pot ser, eh? A veure, l'Amanda, a la primera de canto ja ho veu. I vosaltres sempre esteu dubtant que si cap aquí, que si cap allà. Heu de ser més intuïtives, nenes. Ai, en Moses s'ha quedat una altra vegada sense la cafetera. Ja no tenim aigua calenta per fer la llimonada. Ara baixo a buscar sucre i fem alguna cosa amb els refrescos que ens ha donat el teu nen, Nainai. La Nainai agafa la llauna de Coca-Cola. Des de que va morir el seu marit, que adora aquest tipus de refrescos. I mentre aprofita les gotes de la llauna per refrescar-se una mica les galtes, es dirigeix a la Gertrude i li diu: jo no estic d'acord amb l'última novel·la, la del Rubí de Sang. L'Amanda no sembla ser la mateixa de les últimes. A mi al final em va fer patir molt. I segur que en Pengyu també ho va notar, oi que sí? Veieu una petita bola de pèl arraulida entre les seves cames, gairebé entaforada sota els seus enormes pits que amaga sota aquest kipau, mentre l'acaricia. La Xana treu el seu llibre, que està forrat amb... S'ha fet ella el forro de tela del llibre, i busca un passatge i li diu: mira, veus, Gertrude? Aquí ho explica ben clar. Veus? No tens raó. No tinc raó? No. Escolta, d'on has tret això? Mira, l'Amanda. Veus? També dubta. No sap per on anar. No ho veu tan clar. Si no, ho hauria solucionat abans. D'una de les portes d'aquest club de lectura apareix un home de mitjana edat amb un mono blau. S'aixuga les mans amb un drap. Bé, senyora, ja he acabat d'arreglar les canonades. Seran 250 dòlars, sisplau. Com? Que pretens que paguem? No, maco, no. A veure. Vam quedar que tu em faries una ullada a les tuberies i que, si de cas, si es tenia que canviar alguna cosa, ho pagaria amb Moses. Miri, senyora, m'han fet venir dissabte i jo estava veient el partit de futbol dels Warriors i no me'n perdo ni un. Nenes, què fem? Jo no porto res ara. La Nainai mira la resta, gairebé impassible, amb una rialla congelada sota aquestes enormes ulleres. A mi no cal que mireu, que jo no em porto mai de quartos. Mira, Xatu, jo, si vols, t'acompanyo, et pujo la moto i t'acompanyo allà on vulguis, vale? I així no hauràs de pagar el transport. Mirin, vale? Senyores, jo he vingut aquí a fer una feina i si no em paguen hauré de trucar a la policia. La Nainai mira la Gertrude i riu. Truca a la policia, truca. Demana per l'agent Belfield, un germà, ja t'atendrà. Què és això d'enganyar a persones d'edat avançada, eh? Que sempre estem igual, home, que sempre estem igual. Mirin, senyores, jo no em penso perdre la final. La gent gran. Jo no em penso perdre la final, i menys per quatre cotorres com vostès. Ja tindran notícies meves. L'home gira, pom, fa un portasso i se'n va. Com es nota que aquest no va anar a classe? Ai. En fi, veieu que la Violet s'acosta a una zona on hi ha una petita estanteria amb llibres. N'agafa un. Té, Gertrude, mira't aquí. Pàgina 158. Mira-ho. Què hi diu aquí? Explica-m'ho. Ja veuràs com és la mateixa. És la Amanda de sempre. La Gertrude es posa les ulleres de llegir. Jo no ho veig. No ho veig.
Home, si et poses les vocals al revés, també. A veure, que no sempre estan igual. No és per les lleres. És perquè el text... Nah. Com ha que perdut. Ne? Ha perdut. Tu sí que has perdut. Li agafa la, el llibre i li diu... Xana, ajuda'm. Mira tu, tu. A veure. Sí, ja li dic, però és que la Gertrude no ens fa cas, eh? Xana. Gertrude, és que no treus... No treus alguna cosa per menjar? Que comença a fer un raurau a la panxa. Xana, explica'm, explica'm una mica com és aquest club de lectura de les expertes del crim. Doncs mira, és un club molt casolà. Fa molts anys que ens reunim i dediquem... Cada mes ens escollim una lectura de la Robin Masterson, que fa aquesta col·lecció dels misteris de la Corona d'Or, i cada setmana, cada mes, anem proposant un llibre. I durant tot el mes, els dissabtes, a la tarda, anem comentant què ens ha semblat, quina part ens ha agradat o què ens recorda. I l'espai el teniu decorat d'alguna manera en concret? El teniu tal com el veu trobar? Us l'heu adequat a les vostres necessitats? La veritat és que sembla el cau d'uns exploradors, perquè està tot ple d'objectes com de pillatges, com si haguéssim fet la volta al món. I és perquè quan anem als mercats, als encants, ens agrada agafar objectes d'aquests llibres que ens puguin ambientar la sala. Té unes cortines d'aquelles de vellut vermell, molt senyorials, una taula llarga i unes cadires amb uns braços com molt elegants. Semblem com una societat important. I què hi ha al costat de la finestra, Xana? Doncs al costat de la finestra hi ha una armadura. Hi ha una armadura medieval molt xula que vam aconseguir d'un museu que se'n desfeia. I la tenim allà, que ens fa molt bona presència. Doncs estàs mirant aquesta armadura i te n'adones que hi ha uns reflexes blaus que es reflecteixen en aquest metall ja gastat d'aquesta armadura. Si mireu per la finestra veureu un cotxe de policia sense la sirena però amb els llums encesos. Gertrude, em sembla que el paio no s'ho ha cregut. Mira. I senyalo cap a la finestra. Qui hi ha? Qui hi ha? Oi! Escolta, doncs l'has d'explicar tu, que ets tu el que havies fet tractes, eh? Jo? Però si jo només vaig demanar a l'Immoses que truqués algú perquè s'entaforava cada vegada que tireu els marros del cafè al desaigua i per no dir d'altres coses. Que penses que no ho sé? Ai, ai. Ja portat a la porta. Jo vaig a preparar les magdalenes. Ai. I em giro i me'n vaig. Sempre em deixeu sola, eh? Ja va... Obro la porta. Quan obres la porta, Violet, el que trobes és un agent uniformat. Un home baix, rabassut i una mica entrat en pes. Ja té una calva incipient amb alguns pèls que es pentina més o menys sort cap al costat. Té la gorra agafada aquí al pit. Hola, Violet. Perdoni, senyora Crowley. Sóc en Bob. Ai. Bob, ja ho sé. Va, passa. Que hi ha la meva germana. Cosa? Gertrude, el taló és a tu, un germà. Escolta, que no t'he donat jo permís per insultar-lo. Qui s'ha d'insultar algú en Bob, sóc jo, eh? Porta't bé. D'acord, a la gent, Benfield. Suspenia les mates i aquí està, amb una pistola. Déu meu. La gent Benfield, en Bob, s'apropa, us saluda. Quan et veu, Gertrude, et diu... Hola, bona tarda, Trudy. Hola. Qui estàs per aquí? Xana. I quan veu la Nainai, es queda tot parat. Hola, Nainai. La Nainai acota el cap. Apreta una mica el gat i el gat miola. M'agrada molt el seu vestit. Veus que l'home es ruboritza, se li posa el nas i les galtes vermells. M'hi acosto. Seràs beneit! Pum! Galdot. Oh, Trudy! Bé, jo venia per,
per dir-los una cosa. Doncs espavila, rei. Sí. Perquè el pas que vas no acabarem. Sí, disculpin. Bé, el cas és que m'envia el cap de policia, el meu cap, no el seu, clar. Vostès ja el coneixen, és el xerif del Rimple. Resulta que sí, el xerif no li fa molta gràcia, però m'ha enviat a parlar amb vostès. Bé, pel seu historial, ja ens han ajudat altres vegades i sí, és possible que ens poguessin donar un cop de mà, potser. Escolta, Bob. Sí. I si deixes de fer voltes i ens ho expliques? Oh, sí, sí. Dispensi. S'aixuga la suor amb un mocador. Bé, jo ja li dic que la meva germana sap molt d'aquestes coses. És un assassinat. Oh, assassinat aquí? Bé, no. Sí, o no ho sabem. En què quedem? És un assassinat o no és un assassinat? Bé... No, Bob, mira, saps què, rei? Farem una cosa. Te'n recordes quan et vaig ensenyar la taula de multiplicar que ho tenies que cantar? Ah, sí, senyoreta Violet. Bé, ara vull que recordis com ho fèiem. Sí. I em dius què t'ha dit el xèrif. Ah, sí. Molt bé. Sí. Bé, sí, senyoreta Violet. Molt bé, anem pel principi, va? Nerviós. Això, bé. Hi ha un mort o una morta? Sí, o no? Sí, bé. Deixi'm explicar, sisplau, senyora. No acabarem. Tenim un mort. Bé, el xerif... Violet, per favor! No ajudes! Que no acaba. Gràcies, Trudy. Calla, que no ajudes! És que encara em poso nerviós. Un muffin d'aquests teus, a veure si espavila. Sí, gràcies. A veure, Bob. Ell te l'agafa. Mentre va mossegant, resulta que la família Kraus són gent de pasta. No són d'aquí, però venen cada estiu amb la seva motora. És un d'aquests iots enormes que hi ha. Bé, el cas és que l'Albert Kraus, el pare de la família, va morir fa un parell o tres de dies. Pel que sembla, o això diuen, anava borratxo i va caure per la borda i es va ofegar. El que passa que el xèrif no n'acaba d'estar segur. Hi ha alguna cosa que no li quadra. No tenen calor aquí. No, rei. Aquí estem molt bé. I veus que m'acosto cap a l'armadura i darrere d'ella hi tenim uns ganxos i trec un casc de moto. El començo a lligar. Em poso un mocador. Xana, ens n'anem? Vinga, noies, agafem el casc. Sí. Els agrairia molt si poguessin, donat el seu historial, que ens donessin un cop de mà. Només han de saber un parell més de coses. Ell us va acompanyant. Imagino que sortireu d'aquí, no? Voldreu agafar alguna cosa o directament anem fent camí. I ell va parlant mentre va baixant les escales. Va ensopegant d'aquesta manera tan matussera. Sí, en el vaixell hi ha la família d'en Kraus. Hi ha la seva dona i els seus tres fills. La Allison, la Sara, la seva filla gran, en David, i la filla petita, la Emily. El cas és que el cadàver el té el peixater, l'Etienne. S'ha ofert a guardar-lo a una de les cambres frigorífiques. I fins que... Seria interessant que fessin una ullada al vaixell a veure si troben alguna cosa. Si no, donarem el cas per un accident i la família Kraus ja marxarà fins l'any que ve. Entesos? Entengueu que gràcies, això és extraoficial, no... Entesos. Sí, som-hi, senyores. Vinga, noies, tinc la moto a la porta. Si pugeu? Qui puja darrere? Ja vaig jo, cap problema. Em veus que em poso amb l'esquena ben recta? Jo, mentre baixem, li dic a en Bob. Bob, escolta! És possible
que rebeu una trucada d'un senyor que està una mica enfadat amb nosaltres per unes canonades. Jo entenc que tot aquest tingladet resoldrà l'altre tingladet, que sí? Ah, sí, sí, Gert, Trudy. Parlaré amb el xèrif. Això mateix. Canonades, canonades. Sí. I m'enfilo al lateral d'una de les... dels sides aquests. Del sidecar de la moto de la Xana. Exacte. Quan en Bob s'acota una mica, veu a sota seu, ben bé arran de pit, la Nainai que se la mira amunt. L'agafa del galta. I se'n va cap a l'altre sidecar, puja i s'acomoda en Pengyu a la seva falda. Amb Bob completament vermell. Es torna a treure el barret i saluda a la Nainai. Bé, doncs, on us agradaria anar? Què voleu fer? Voleu anar al iot directament a parlar amb la família o a la comissaria amb el xèrif? O a la peixateria, al veure el cos. Peixateria. Peixateria? Doncs vinga. Sí. Molt bé. Doncs considerem que ens trobem a la peixateria de Etienne Beauregard. És el peixater d'aquí al poble, un home... És un home que podeu conèixer perfectament. Bueno, això és a la vostra discreció. És un home canadenc de... Podria ser perfectament llenyataire. Quan arribeu, està tallant peix amb aquells ganivets contra un taco de fusta enorme, clavant i traient per les... Ja ho diré. Per les ganyes del peix i els està netejant ben netejats i quan us veu arribar amb aquells guants que porten de goma hola, els puc ajudar? Bonsoir, monsieur, com anem? Bonsoir. M'han dit que tens una oferta especial i li pico l'ullet de part d'en xèrif. Dubta per un moment. Del xèrif? Nenes, ajudeu-me, que aquest home no ho enganxa. És que ets una beneita. Escolta, és que ets una beneita. Venim a veure allò que s'està refredant a la cambra. Sí, sí, sí. Sí, sí, de fet, l'he entès, però... ningú m'ha avisat. Veus com el teu germà és tonto? No, segur que el xèrif li ha dit que tenia que trucar-lo. Etienne Mako, tens la bosseta del Pengyu? Sí, senyora. Treu una bosseta de plàstic plena d'espines i de vísceres de peix. Com sempre. L'agafa i diu, va, Mako, obre'ns la porteta, que no tenim tot el dia i al Pengyu no li agrada estar gaire estona aquí amb la bosseta. L'Etienne dubta per un moment. Mira la porta per si aneu amb algú. Intenta mirar que no hi hagi cap client, no veu ningú, però no està del tot convençut. Fes una tirada, sisplau, de... Què seria? De presència. Com vas de presència, Nainai? A la Nainai? Té zero de presència. Val, doncs farem una tirada a Brindlewood Bay, 6 o menys és error, i 7 o més seria un èxit. Veurem. Avisem que aquesta vegada anem a lo clàssic i anem a... Sí, això no ho hem dit, tirarem daus, eh? Doncs faig un 7. Un 7. Molt bé. L'Etienne, en confiança, et diu... Sí, no sé com se n'han assabentat, però... Surt un moment, es treu els guants, tanca la porta... Sí, sé que causa molta curiositat, jo també en tindria. Acompanyi'm. Segueixo l'Etienne i li faig a les noies. Així, amb el cap. Carai, qui ens ho anava a dir, eh?
Mita-la, com s'espavila. Val. Entreu en una càmera frigorífica on hi ha tot de caixes d'aquestes de posar el peix. Hi ha moltes caixes que són de Por Expand. Hi ha al final de tot, contra un armari vertical, hi ha un paquet embolicat amb el que sembla plàstic que està gebrat amb aquest gel de la cambra frigorífica. Però quan s'hi apropa l'Etienne i posa una miqueta així la mà, veieu que s'enfosqueix. Al treure el gebre, és una bossa d'aquestes negra amb cremallera. Diu, sí, el van portar fa un parell de dies. Quan m'ho van dir vaig pensar que... Quina angúnia, però la veritat és que... No és tan diferent de les tonyines que ens porten. Entenguin-me, vull dir que és una peça de... Sí, i tant, no pateixis. Pots... De cop... La Nainai li salta el Pengyu de sobre. Pengyu! El Pengyu surt corrent. I s'escapa relliscant. Allò que fan els gats per sobre les rajoles de la peixateria. Rere del mostrador. Pengyu! Pengyu! Etienne, agafa el Pengyu, que es farà mal aquí. Ui, oh no, t'agafarà els peixos. Aquí, mecànicament, el que he fet és tirar d'un moviment expert per... que és el que té la Nainai, que aprofitaré... El moviment expert és que en Pengyu obeix a petites ordres o accions que jo li mano. Fas servir l'animal per a favor teu. Despistar-lo i fer-lo fora d'aquí. Veig el teu moviment expert i et responc amb el resultat que has tret del teu moviment, en el qual diu que te'n surts, però que les teves accions et deixen vulnerable. Vale. Aleshores... L'Etienne respondrà a aquesta crida, és a dir, anirà a veure el gat. Tindreu un temps limitat per veure el que hagueu de voler veure. I l'Etienne tornarà enfadat amb tu, Nainai, perquè haurà entès la jugada que li has fet. Per tant, perdràs aquest contacte. D'acord. L'Etienne surt disparat. Ui, el peix! Se'n va a veure si enganxa el gat, en el que us deixa un moment a soles... a la cambra frigorífica. Jo em poso els guants de la moto que m'havia tret per la calor. Senyores, a punt, i m'acosto cap a la cremallera. Corre, afanya't. Afanya't, que vindrà. L'estirem al terra i la Xana... que abans de professió era infermera, prova de buscar algun signe d'algun cop, algun os que estigui mal col·locat o algun signe de violència. El senyor Kraus, l'Albert Kraus, no sé si el coneixíeu, algú de vosaltres tenia contacte amb la família Kraus? No? No. Bé. Doncs... És un home, no sé, d'uns 50 anys, se'l veu ben vestit, encara porta una camisa Lacoste, o sigui, el tio s'ha mort realment de punta en blanco, Xana, tu que ets infermera, no observes cops, no observes ferides, realment aquest tio s'ha ofegat, vull dir... Ignoro si això ho pots saber o no veient-lo, però el que sí que saps és que no té cap traumatisme, no té cap... No ha sigut una mort violenta perquè li hagin... Aparentment no té cap os trencat, no té res. Noies, l'he estat examinant i no trobo cap senyal de cop. El que sí que noto és que té la cara molt inflada i l'abdomen també. Segurament ha mort ofegat. No sembla que li hagin donat cap cop. La Nainai crida a la Xana. Xana! Xana! Violet, les butxaques! Corre, que està a punt d'agafar en Pengyu! Ja vaig. I veieu que busco. Molt bé, doncs farem una cosa.
Deixeu-me posar una música de senyores grans investigant. No, registre musical. És típica música de senyores grans investigant. Hi ha el country, hi ha el pop i hi ha el senyores grans investigant. Buscarem pistes. Música de moment manefla. Exacte. Molt bé. Qui havia de mirar les butxaques? Jo mirava les butxaques. Vaja, no sé si mirava... Violet, llançaràs dos daus. Molt bé. Dos daus. De sis, a veure què tenim. Estrenarem el moviment manefla. Molt bé. I el que farà serà buscar-li les butxaques. Sí. Jo crec que és tirada de compostura, requereix mans fermes, no? En aquest cas, entre que és un cadàver, que... Sí. A veure... Què em surt? Perquè jo no els tinc tradicionals, no n'he trobat. Sí, haurem d'anar... Si us sembla bé, mentre la Violet li va mirant els pantalons, les butxaques dels pantalons, jo miraré la de l'americana. Perfecte. Val. Sí, jo, mentrestant, només els hi dic, escolteu, nenes, l'Amanda de vegades mira a veure si tenen punxades, com de xeringasso, saps? Ben vist. He tret un 5 i un 6. Has tret un 5 i un 6. Per sí. Tant, un 11, eh? Això és una tros de tirada com una casa. Val. Ara et diré el que trobes. Va, molt bé. Fes una tirada també tu, sisplau, Xana. I aquest cas, no sé si seria... Amb raó, suposo, no? Més que res, perquè en realitat estàs fent servir... Vale. Estàs fent un procés intel·lectual per... 6 i 3, 9, més 1, que tinc de raó. Un 10. Un 10, perfecte. Trobareu una pista cada una. Xana, no et costa veure que en un dels braços hi ha una petita marca de punció, de punxada. I Violet, el que trobes en una... Li estaves mirant les butxaques, oi? Correcte, del pantaló. Doncs et diré el que trobaràs. Estic veient una de les pistes, aquest joc et proposa diferents pistes per després elaborar una teoria. Puc triar una d'elles. Estic triant alguna que... N'hi ha moltes que trobo molt, molt interessants. Mira, trobes una llista. Mm-hmm. El paper està rígid perquè s'ha congelat. És com si hagués estat mullat i de cop amb el gel has d'anar amb cura perquè quan intentes desdoblegar-lo, se't parteix en dos. Si ho mires bé, bueno, no sé si ho vols mirar bé ara o vols mirar-ho després quan tingueu un moment de calma. M'ho guardo a la butxaca d'aquí, a dins d'on tinc el rellotge de butxaca del meu marit. Perfecte. Apunteu que teniu dues pistes, perquè això després servirà pel recompte final. Ara, encara no l'heu mirat, t'has trobat un paper. Sentiu unes passes i veieu l'Etienne amb el gat de la Nainai, en Peng Yu, amb braços. Però, què fan, senyores? Què estan fent? Psh! Li foto una bufetada. Deixa'm, Peng Yu! Li agafo Peng Yu. Automàticament, li somric. I la cara de la Nainai podria semblar perfectament la d'un gat, amb aquestes ulleres enormes que li magnifiquen aquests petits ullets sota aquest gorro, i li somriu. Li tremola el llavi. Per un moment. Fora de la meva peixateria. I vostè, s'han acabat les bosses pel seu gat. Margin d'aquí. Diu, gràcies. I se'n va. L'últim que veieu és l'Etienne obrint i tancant la boca. Completament desconcertat. Marxareu, doncs, entenc, de la peixateria de l'Etienne? Sí. Perfecte. Molt bé, doncs sortiu fora. Us trobeu al carrer de Brindlewood Bay, o un dels carrers de Brindlewood Bay, i vosaltres direu. Anem a veure en Bob?
si voleu, sí. Val. Violet, tu tens aquí una butxaca completament humida a mesura que aquest paper s'ha anat descongelant. Mm-hmm. Sí. Esperaré estar en un lloc més tranquil. No vagi a ser que amb el vent de la moto acabem amb trossets. Ho has dit a les altres o no? Sí. Quan hem sortit de la passageria, mentre em recol·locava el casc, em posava el mocador al coll... Perfecte. Senyores? Mentre em poso el mocador... Senyores? Tenim premi! Després. I me la torno a guardar. La Nainai aixeca el penyu. Ui, molt bé, penyu! I se'l posa a la falda. No us costarà trobar en Bob si el busqueu. Sabeu on el trobareu. A la botiga de dònuts de Brindlewood Bay. Sí, el trobeu allà amb una caixa amb 6 dònuts. Bé, 5, perquè un ja se l'està menjant. I va fent així... I va saludar a una parella que passa, com si es conegués. Torna cap al seu cotxe, que el té aparcat just davant, amb la llum posada, a més. Nena, tu diràs el que vulguis, però insisteixo que no sé com va arribar a ser policia i l'hem deixat un arma. Té altres habilitats. Ah, sí? Els ulls de la Nainai es fan grossos de cop. Quan us veu, gira la cantonada, imagino que aneu amb la moto aquesta de la Xana, sou de pel·lícula, o sigui, enmig la Xana conduint. Qui portes de paquet, Xana? A mi. A la Violet, amb aquest cas com de la Segona Guerra Mundial. I a cada cantó la Nainai i la Gertrude amb aquest doble sidecar. Us veu... Trudy! Guarda els dònuts com si tingués por que hagués de convidar-vos. Els guarda dintre el cotxe patrulla. Oh. Què? Anireu a veure els Kraus o què? O... Escolta, tu no ens estàs acompanyant o no estàs avisant als puestos que hi anem? I així no es va, eh? Però si no m'heu dit, heu agafat la moto i heu tirat. I tu que no tens un cotxe, policia? Sí, però jo també tinc coses per fer. Sí, sí. Revisa si hi ha forats en els dònuts, oi? Ai, senyor. Es posa vermell. De veritat, Com us puc ajudar? Escolta, Bob, el xèrif està a la comissaria ara? O està de servei? Està fora. Suposo que estarà a la comissaria. Podries comprovar, sisplau? Sí. Veieu que entra dintre el cotxe i sentiu la ràdio. Sí, el xèrif és a la comissaria, però... sí, sí que hi és. Escolta, i quin era el vaixell de la família Kraus? Sí, si voleu us acompanyo. Això també haurem de veure o no? I tant, i tant. Tu què hi dius, Xana? Anem cap allà o cap a la comissaria? Se suposa que l'hem de seguir, no? O sigui, cal que espavili una miqueta. I anem a veure aquest vaixell. Sí, sí, sí. Ell fa la volta per davant del capó, gairebé l'atropella un cotxe. Ei, que sóc policia! Agafa, obre la porta. Seguiu-me! Fot la sirena i comença a tirar. Direcció al port. El port de Brindlewood Bay és un port que està encara una mica antiquat. Un dels pantalans és d'aquells antics de fusta fets de llistons, ple de cordes ja verdoses que es perden en l'aigua del mar. I de fet, us atureu en aquest pantalà, just davant d'aquest pantalà. Aparqueu allà i... Al final de tot, hi ha un agent que de seguida reconeix en Bob. Se saluden i us fa senyals perquè aneu cap allà. Ai, doncs som-hi. Senyores, anem a bord. Sí, us espera. No hi ha el vaixell aquí. Aquí el que hi ha és com una Zodiac d'aquestes grans, amb motor... Hi ha un agent allà més jove que saluda amb en Bob i el Bob li fa senyals, li diu
Volem anar al llot dels Kraus. Deslliga el cap de la Zodiac i us convida a pujar, si voleu. Aneu amb compte, eh? Ai, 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 mare meva, jo ja no tinc els genolls per aquestes coses. Ai. En Bob no us fa ni cas, però quan passa la Nainai fa el gesto d'ajudar-la. La Nainai retira la mà, es mira amb aquelles ulleres al Bob i amb dos saltirons rarament àgils per la seva complexió entra al bot i s'asseu llavors sí, molt a poc en Bob és tot un espectacle perquè s'agafa a la fusta dels taulons i intenta per un moment la Zodiac se separa d'on està allà lligada i gairebé cau a l'aigua. L'altra gent l'ajuda, pugen i encén el motor. Us dirigiu cap al llot de la família Kraus. La família Kraus són fastigosament rics. Això ho sabeu de seguida quan us aneu apropant a aquell vaixell. Violet, què és el que crida l'atenció? Com podem saber que aquesta gent és tan fastigosament rica només veient aquest vaixell? Doncs perquè tenen una d'aquestes llanxes imponents que saps que quan giren la clau de contacte dels motors el que et fa delit és pensar la quantitat de zeros que es comencen a cremar de bitllets de dòlar només pel fet de girar la clau del motor. És un d'aquests vaixells que són impersonals, que podries posar qualsevol escena i sabries que és del dolent de la pel·lícula, perquè és d'aquests que fa forma piramidal, blanc, amb moltes cobertes, amb piscina darrere. Amb vidres tintats. Correcte. Tot és vidres tintats, que penses que el pobre marit de desgraciat ha de netejar-los cada cop. Sí, sí, d'aquests enormes. Doncs sí, aneu arribant. I, de fet, en el moment en què arribeu en el... feu una volta buscant algú, el barco està ancorat, un mar endins, i hi ha algú del servei del vaixell que us detecta i us fa anar per allà. Efectivament, apropeu la Zodiac cap a la zona del darrere d'aquesta llanxa i després d'un parell de paraules entre aquesta persona, que deu ser un mariner del vaixell i amb la gent de policia que heu trobat allà a terra, doncs us deixen entrar. Pugeu en aquest vaixell i de seguida veieu que sí, que efectivament aquesta gent els hi sobren els quartos. La vostra Zodiac marxa i el Bob diu: "Ja et cridaré." I us fan passar a una mena de rebedor perquè realment sembla que estigueu a una casa o a un hotel. Té terres que semblen de marbre i mobles de fusta noble. És una passada, és increïble. No sé si heu estat mai en un lloc així. Us diuen: "Espereu, esperin un moment aquí, senyores." Gràcies, jove. Bob, les mans a les butxaques, per l'amor de Déu, no taquis res amb el creix dels dònuts. No, no. Ja, tu controla'l, eh? No, no. Apareix una dona, molt elegant. Uns 50 anys, ben vestida. La dona vesteix de negre. Es dirigeix al Bob. El Bob diu: "Bé, elles són... un personal adjunt, venien a ajudar-nos en uns assumptes." Shanna, quan la veus, tu la reconeixes. És la Allison, es diu Allison. De fet, és la dona de l'Albert Kraus. Jo ignoro si ho saps, això, però tu la coneixes d'alguna cosa. Digue'm de què la coneixes. Doncs resulta que el món és un mocador, perquè jo em vaig traslladar aquí a la ciutat, a Brindlewood, quan va morir el meu marit, però és que jo vinc
d'un altre lloc. Jo vinc de Bloomfield, vale? És un poblet que està lluny d'aquí, cap a l'interior. I allà jo anava a l'escola i l'Alison, si no ho és, si sembla molt, o una companya de classe. Ara, en aquella època no era tan estirada, eh? Vols dir que l'Alison és de la teva edat, eh? Sí. Doncs realment no ho sembla. Deu tenir tants quartos que... S'ha estirat molt. La dona et veu... Per un moment... Es tira enrere i fa... Xana? Alison. Què hi fas aquí? No ho sé, explica-m'ho tu. Què ha passat? A mi... Quan li dius això, de cop... Oh. Sí. Fa així, de seguida surt un majordom. Sembla sortit d'un còmic de Tintín, amb els seus pantalons negres, aquella armilla de ratlles granates i negres, amb un got d'aigua. Gràcies. Fa un... Gairebé ni toca l'aigua, perquè no sigui cas que el maquillatge se li faci malbé. Ai, sí. Ai, quins dies, Xana. T'agafa la mà. Quins dies estem passant? Amb tot això de l'Albert. És que... I aquesta pena, de cop, es converteix en una mena de fàstic. És tan típic de l'Albert morir-se en un moment tan important per la família. Això... De veritat? Ai, però... Quin drama més gran, Xana. Què t'ha passat, Alison? Què us estava passant? Doncs que estàvem... Estàvem organitzant la gala per treure els fons benèfics per bé, tot el que estàvem organitzant, i de cop en la setmana més important va i ha d'emborratxar-se i caure per la borda. Que veia molt, l'Albert? Probablement no ho hauria de dir, però... Estem aquí per ajudar-te. Més del compte. Pots parlar amb confiança. Però passeu, passeu. Us fa passar i us fa prendre seient en una sala, si voleu. Seieu aquí, estareu còmodes. Voleu prendre alguna cosa? Per mi un got d'aigua, sisplau. Aquest majordom que tenen és... De seguida veieu que sap molt bé quina és la seva feina, perquè us ho porta de seguida, o sigui, tot i que us heu atropellat amb les paraules. Gertrude, tu havies demanat res? Un Manhattan. I és que, a més, quan li dic això, els hi dic a les dues, nenes, això em recorda quan amb el James vam anar de viatge de noces, és que allò era una cosa que tu demanaves i de seguida t'ho portaven. Escolta, moltes gràcies, maco. Mentre ella diu això, jo m'acosto a la nena i dic, no preguntis sobre la tercera nit. Fes-me cas. Has dit res, Violet? No, i ara? Res? Bé, doncs l'Alison segueix entretinguda amb tu, Xana. Està completament sobtada de trobar-te aquí. I què... Disculpa, i què feu exactament aquí? Mira, hem vingut a fer-te un cop de mà, perquè no pot ser. La policia... ha investigat el cas? Esteu segurs del que ha passat? Sí, clar. És que no hi ha molt a investigar. El burro del meu marit va veure més del compte i va voler sortir en hores intempestives. Va ensopegar i va caure a l'aigua. I quan el vam trobar... No era més que una boia. Ai... Perdó, hauria d'anar al servei? Sí, Andrew, indica-li a la senyora on és. Gràcies, Andrew. Molt bé, doncs a tu t'acompanya, Violet, ara ens diràs quines són les teves intencions. Nainai, Gertrude, voleu fer alguna cosa? Voleu dir alguna cosa? La Nainai es quedarà expectant, de tant en tant fer un glopet de Coca-Cola i ja està. Molt bé, Gertrude. Sí, quan li diu que se'l van trobar així, li preguntaré. I perquè mentre ell bevia, on eren la resta?
Doncs jo estava dormint. Era a altes hores de la nit. Ni tan sols vam sentir com queia. La resta de la família doncs també estaven dormint, imagino. Tens família, Alison? Tens fills? Sí, clar, tinc... No he tornat a saber res de tu des de l'escola. Sí, tinc dues filles i un fill, la Sara, en David i la Emily. On eren ells? Quan va passar tot això? Érem tots aquí, al vaixell. Però com et dic, era la nit, era... Estàvem tots dormint. Ja saps que el jovent no dorm com nosaltres. Segur que es buscaven alguna cosa. Segur que ells no van escoltar res. Doncs no sé. Si podries preguntar... Tal com diu això, se li canvia la cara i mira en Bob com dubtosa. I en Bob s'envalentona. Sí, sí, senyora. Si podria cridar els seus fills, sisplau. Bé, molt bé. Avisa l'Andrew i li diu avisa els nens. I l'Andrew desapareix per una de les portes. Violet, has acabat sí, de fer i... el que volies fer al lavabo? Sí, de fet en el lavabo el que he fet és treure el paper de la llista i amb molta cura, aprofitant el preciós marbre italià que té el tocador, he anat amb molta cura d'anar obrint el paperet. Doncs mira, el que veus és una llista de noms. A dalt posa festa familiar dels Kraus i aquest any. És a dir, que és la festa d'aquest any. Et crida l'atenció que hi ha un nom que està tatxat. Tan tatxat que el paper gairebé està malmès. És com si l'haguessin tatxat amb ràbia. Bé, no puc veure el nom, no? De cap de les maneres, ni que sigui a través de llum. Vale. En fi, doncs m'aguardo el paperet i aprofito per sortir del servei i tornar cap a la sala, al menjador. Molt bé, perfecte. Doncs quan arribes apareixen tres persones. Una dona d'uns 30 i tants, un home una mica més jove i una noia molt joveneta, d'uns 15-16 anys. L'Alison us els presenta. Aquestes són les meves filles i el meu fill. La Sara, en David i la Emily. La Emily, que està amb el mòbil, us mira, fa així amb el cap, i torna al mòbil. És la joveneta, la que tindrà uns 15-16 anys. La Sara, que és la que tindrà uns 30 i tants, és una noia que sembla més gran. Vesteix... Sabeu d'aquestes persones que vesteixen com si fossin més grans del que són? O sigui, vesteix així una miqueta... No sembla de família rica. I la veritat és que per la seva manera de vestir i tal com porta el pentinat, sembla ben bé que sigui una... No sembla la filla de la Alison. Però és l'única que s'aixeca a saludar-vos. Hola, encantada. Sara Kraus. Se la veu afectada. Porta un mocador i es va sonant. Té el nas vermell i els ulls com si hagués acabat de plorar. En David és un tio... pentinat així com molt engominat i pentinat amb un tirabuixó aquí al costat, el cabell tot rapat, vestit tot de negre amb roba que esteu segurs que porta més pasta en roba que la que porteu totes vosaltres juntes a sobre i als vostres armaris. És a dir, és un tio que va fins dalt, porta un rellotge d'aquests d'or que... Bé. I ni tan sols us saluda. Aixeca el cap així, amb aquestes ulleres
de sol que porta de vidre mig transparent. Fa un senyal a l'Alfred, a l'Andrew, perdó, li fa... Andrew, el de sempre. Volies res, mare? I l'Alison li diu, bé, sí, aquí la gent de policia ha vingut amb... bé, han vingut a fer-nos unes preguntes. Si creieu que voleu respondre, doncs... Hola, David. Jo sóc la Xana. Anava a l'escola de petita amb la teva mare. Es posa la mà al pit i en mira així com mira la seva mare. Mira la mare per sobre les ulleres. I la mare li fa que sí amb el cap. És una companya. La mare parla molt de tu. Treballaves amb el pare? Treballaves a la mateixa empresa que el pare, oi? Senyora, sisplau. Jo em dedico a l'art. Mentre ells es van fent, jo m'acosto a la Emily i m'assec a prop d'ella. Intento mirar què està fent amb el mòbil per veure si puc tancar el gel. Tal com et veu, fa. Què? Mirant d'aquestes coses del tic-tac, no? Senyora. Perdoni. I s'aparta una miqueta. Què? Que t'agraden les coreografies? Les què? Sí, home, això que li dieu challenge. Això, aquests reptes, aquestes coses de fer del telèfon. Que les fas? Ah, bé. Però, senyora... No sigui boomer, sisplau. Boomer? Miri... Els xiclets, aquells que tenien coses a dintre. Que ho dius perquè sóc enganxosa? T'ho deu dir per això. Deu ser. Home, només et pregunto que si t'agrada això de ballar. Sí, a vegades sí. Ah, perquè en tenim una que en sap molt, Nainai? Tu en saps de ballar? Bueno, no sé, allò que fas tu raro allà de les arts marcials, no? No li pots ensenyar a la nena com trenques una... Estava pendent de la Xana. Què dius? Sí, allò que fas dels... De, allò del... Ui, a l'Square Dancing? Això. Allò de trencar... El posat li canvia. Aquesta mena de somriure de cera se li relaxa i s'aixeca i en passos curts arriba allà. Esteu mirant Square Dancing? No ho sé, però és que li agrada ballar. Emily obre els ulls i diu... Jo... Això és trending! Jo ho he vist, això, en uns vídeos. Sí? Aquí ho fem? A Massachusetts? Sí, ella és experta. A vegades fa de professor i tot, que ens ha ensenyat aquests moviments així. Ai, no, millor no t'ho faig. No. Miri, de seguida busca res, en 10 segons t'ha trobat i us ensenya un vídeo. Sí, és com una mena de plaça on hi ha tothom fent això. El que passa que en el vídeo aquest... La música que li han posat a sobre i tal, i els comentaris és com si se n'estiguessin enfotent. Mira! La Nainai no se n'adona d'això. Al contrari, se li va una mica el cos i comença a ballar. Una mica. Tal com comences a fer això... Sí! Així! I veus que et comença a gravar la Emily. Tal com fa això, jo poso la mà en l'objectiu. Aviam... Calma. Et prometo una cosa. Podràs fer un vídeo, però ens has de parlar d'una coseta, val? Què feies ahir la nit? La Nainai s'asseu a l'altra banda. Fem com una mena de sandwich amb ella. Veieu que està realment incòmode. Si li vols preguntar per la nit de... que va morir bueno, sí. El seu pare, no era ahir la nit, era fa un parell de nits. Sí, és veritat, perquè... és veritat. Quina nit? Bé, la nit que el teu pare va caure a l'aigua, tu vas sentir res? Vas veure res estrany? No, jo...
mirava una sèrie. Ai, Violet! L'interrompo. Ja sap molt greu, eh? Però és que... ens interessa molt. Tu estàs bé, nena? Sí. Jo... és que no sé, molt bé. Jo estava mirant una sèrie amb els cascos i... no em vaig enterar de res. Sèrie? Que veies sèries per aquí? Sí, el... no ho diré. Ai, Dios. Ai, ara. Sí, la de l'institut, la... com es diu? El... ai, nena, que està confosa. No, una de... que surt un actor que m'agrada. Ah... oh, jo tinc de sèries també, eh? A mi m'agrada molt una del Charles Dor, que tota l'estona diu algo de posem llum a la foscor. Va de misteris, molt bona també. Jo crec que la tercera temporada fluixeja. Heartstopper no és. No, que es refereix a la que veu ella, no siguis gesto. Ah. Ai, de debò. I el David, què li passa? El David... penjat. Jo no sé d'on ha sortit aquest tio. Penjat? Perdona, és teu germà, no? Sí, però... és més gran que jo. Jo no els veig gaire bé. Jo em passo el dia amb la mare. Que no viu amb vosaltres? No, el David viu a casa seva a Nova York. Ah. I què fa aquí? Han vingut per la festa. La festa? No ens ho van pas dir. La festa familiar per la gala benèfica. Ah, i digue'm, guapa, a qui no volia convidar ton pare? Perquè segur que hi ha alguna ovella negra a la família, eh que sí, a part del... i senyalo el seu germà. A part d'aquest, suposo. Li sembla poc, senyora. Miri'l. No, sí, ja el veig, ja. Però t'asseguro que cada família en té una de negra més fosca. El que sé, la veieu que està perdent interès i ja se'n torna al mòbil, en plan... a mi m'explica. No sé, senyora, jo no sé. Va, dona, que no li direm a ningú. Digues la veritat, ton pare li va fotre bronca a ta mare per convidar algú? No vas sentir res d'algú que no volien? Fes una tirada de... a veure... fes una tirada de... què era això? Era... quan volies convèncer, era... sí, presència, no? Era presència abans el que ha tirat la Nainai? No me... ai... sí, jo he tirat presència. Doncs presència. Sí, és presència, correcte. Vale, jo en tinc un de presència, més dos daus, correcte? Dos daus més el modificador. Exacte, doncs a veure... un 3 i un 5, més l'1... serien 9, no? Se sumen els dos. Sumes els dos daus i l'1 de presència, o sigui que són 9, perquè són 3 i 5 dels daus. Has tret, un 9, eh? Correcte. Considerarem això un moviment manefla, perquè estàs investigant. Molt bé. Bé, doncs sí. Et diu... tu li preguntaves si s'havien enfadat, oi? Sí, si havia sentit alguna baralla per haver convidat aquesta persona. Sí, vaig sentir... bueno, s'havien barallat, però feia un parell d'hores. Deia alguna cosa de... d'una carta, d'un militar o... no sé, una carta... no recordo molt bé. La mare està aquí encara? Sí, però està parlant amb la Xana. Ah, vale. I en Bob també està parlant amb ells. No us fan gaire cas perquè entenc que si tu miressis són la Xana i el policia parlant amb la mare, els altres dos a la seva olla, o amb la mare i amb l'altra filla, i són tres iaies seguint les gràcies a una nana amb un mòbil. Vull dir que això és típic, que les iaies precipiten cap a les noies joves.
Sí, una carta. I llavors la... La... Emily... Diu, mama... Què era allò d'una carta? La Allison... Mira... Emily! Què dius? Sí, la carta aquella que va dir el papa... Emily Kraus! Fes el favor d'anar al teu quarto! I l'envia a la seva habitació. Mamà! Al teu quarto! Jo t'acompanyo, nena. Bueno, el cas és que efectes mecànics, el que passa és que la teva tirada et dona una pista, en aquest cas una carta, val? D'un militar era, oi? Sí? Sí. Una carta... Correcte. Val. I la... I la... La teva complicació és que, en aquest cas, la Emily surt d'escena. Vale, perfecte. La Nainai la vol acompanyar? Sí, sí. No sé. Tu pretens acompanyar-la. Bé, la, però la, la Emily no et servirà de... No et donarà cap pista, val? Perquè diguem que està castigada. Val? Val, si tu vols acompanyar, tu mateix. Val. La... La Allison està com... L'ha agafat desprevinguda, això. Bé, senyores, no sé si volen alguna cosa més, però tenim coses per fer. Només una pregunta. Quin era el parent que no podia venir a la festa? O no volia el seu marit que vingués a la festa? I això vostè d'on ho treu? Vinga, que ja sabem tots que hi ha algú que no cau bé a la família. Una altra tirada de presència, Violet. Vinga, vamos allà. I va, tu. I vamos, vamos. Som-hi, a veure. Un 4, un 1 i un 1 que fan 6. Ai, no. I ha gastat totes les bones sort avui. Sempre... Bueno. Penseu que sempre podeu posar-vos una corona, allò de... per fer que una tirada dolenta... És veritat, les corones. En el moment en què recordem, si podeu posar una corona... Doncs mira, perquè els espectadors ho puguin veure, i així també ho entrenem per altres futures partides, si voleu, intentar-ho. Una corona. Val. Aleshores, quan el marques una corona de la reina, el que fem és, en aquesta, en la vostra fitxa, veureu que teniu 7 opcions, val? De les quals pots marcar la que tu prefereixis, que a canvi de narrar una escena, no cal que sigui ara, pot ser d'aquí una estona, si vols, guanyes un nivell d'èxit, en aquest cas, de ser una narrada, passes a un 7-9, diguem, un resultat de 7-9, val? Que el que et dona és, del moviment manefla, era... que tenies una pista. Bé. Bé. Doncs... Sí. Ella et diu... Bé, sí que hi havia... Però això són coses que no... No sé per què pot ser d'interès. Hi ha... un cosí llunyà... del meu marit... que... que ell no suportava. I no el volia convidar. I bé, jo no estava d'acord perquè... Jo crec que ha de venir tota la família. La veieu que es posa una miqueta vermella. Considereu una pista, això, eh? Teniu 4 pistes. Val. Val. I perdona, escolta, aquesta festa, tot i el que ha passat, encara la tireu endavant? Bé, és important perquè ningú vol que... que els joves ferits de guerra no tinguin... Bé,
És per millorar-los la vida, m'entén? És un acte benèfic. No podem tirar-lo enrere només perquè hi ha algú que... Bé, que no hi és. Algú que ha mort, vols dir? Sí, exacte. Alison. Ai, Xana, digue'm. Digue'm. Com ho portava? Com ho portava l'Albert? La relació amb el David, això de que es dediqués a ser artista, que visqués a Nova York, que... quina relació tenien? Es portaven bé? Això o... li has de preguntar amb ell. El ten... que de fet el tens allà sense un combinat. No sembla gaire disposat a parlar, però ho vaig intentar. Ei, David, escolta, què tal per Nova York? Huh. No hi ha estat mai, senyora? No. Doncs, què vol que li digui? El que tothom sap, la ciutat que mai dorm, li canto la cançó d'en Sinatra o... Està simpàtic, eh? No, em referia a tu, que com ho portes, lo de l'art, si guanyes la vida o... Evidentment. O no has sentit parlar de mi? No. Tinc una galeria, bé, porto els artistes més top del moment. Podem dir que em va bé. I el pare què en deia d'això? El meu pare, l'únic que sabia dels quadres i de l'art era que venen emmarcats. I que moltes d'aquestes obres valen pasta, que era l'únic que li interessava. Però clar, vostè potser tampoc no hi entén gaire d'art, no sé. No sembla gaire interessada. No, la veritat és que no. Però... Aixeca les celles i mira així. Rolling eyes, que diuen. Escolta, maco, és que això de l'art està molt bé, però... Com t'ho diria? I la relació amb el pare, què tal? És a dir, no ho entenc. O sigui, si el papa et feia... Si t'aplaudia des de lluny perquè havies muntat una galeria d'art? Miri, el meu pare... El meu pare no va triar ni bé el moment de morir-se. Això em recorda aquell artista, en Gaubai, que es va... Estava tan compromès amb el seu art que es va llançar 5 pisos d'alta baix i va completar la seva obra. El meu pare ni així va saber-ho fer. Sí, com a mínim la seva mort hagués estat significant, però va morir d'una manera tan poc significativa com va viure. No pensi per això que m'alegro. Era el meu pare. No et veig gaire afectat. Diguem-ne que ell no em va donar gaire suport. Ni en la meva carrera, ni en la meva vida personal, en general. Llavors... No aprovava el que feies. És el que et preguntava abans. No era tan difícil de contestar. Em comença a agradar a vostè. No, no aprovava el que jo feia. I el teu nòvio el coneixia? El meu pare... no aprovava... res del que jo feia. I molt menys aprovaria la meva parella. De fet, això és el que va desfermar que no tinguéssim gaire bona relació. Però, com li dic, no em puc alegrar. Al cap i a la fi, el meu pare. T'entenc perfectament. A mi em va passar alguna cosa semblant. Però... Sí, també va obrir una, festa, també va obrir una galeria i va tenir molt d'èxit. Simpàtic. No, que no portava bé amb els meus pares. Et preguntava que llavors per què has vingut? Tens la teva vida allà muntada. Perquè sóc un Kraus i havia de fer acte de presència en la refoto de festa de ma mare. I bé, perquè no ens enganyem, perquè la meva cara en segons quins cercles ven.
I si sóc a la gala benèfica, segurament recaptarem més. I potser faig algun client per la meva galeria. Has vingut sol? He vingut sol. Una llàstima que es perdi aquesta festa. Vol preguntar-me alguna cosa més? No, ja estaríem. Passi per Nova York quan vulgui. Vingui'm a visitar. No m'esperis. El peu somriure per primer cop. Doncs bé, estem allà amb l'Alison, amb el David i amb la Sara. No sé si voleu fer alguna cosa, si voleu preguntar res més, voleu veure... Voleu examinar el vaixell, voleu marxar, voleu... Vosaltres mateixes. Pregunta, la Nainai que ha acompanyat l'Alison era? Ah, val, l'has acompanyada. Doncs, Nainai, la pregunta és si mecànicament aquí tinc joc o... Tu pots fer el que tu vulguis. A veure, la Sara, com a resultat d'aquesta tirada que havíem fet, la Emily, marxa d'escena, per tant no us podrà servir més, com... no la podreu interrogar, no li podreu treure res més. Val? Va. Però tu, digue'ns on ets del vaixell. D'acord. Acompanyo l'Alison. Perdó, Emily. A la Sara. Vaya lío. A l'Emily. Acompanyo l'Emily. Ens tanquen la porta darrere i jo la segueixo, però ella continua absorta amb el mòbil. De fet, arribo a dubtar que se n'adona, ai, que se n'adongui que l'acompanyo. Fins al punt que, arribats a un dels camarots, a més que un camarot sembla una habitació, ella entra i tanca la porta i em deixa sola en un passadís. Sembla ben bé un passadís d'hotel, Nainai. És una passada. Miro enrere. El penyo miola. I el miol diria que gairebé reverbera de lo gran que és aquest passadís. Aprofito. Faig unes passes més enllà i provo d'obrir la següent porta. Molt bé, doncs està oberta. Vull dir, no és... Obro. I està tot negre. Busco un interruptor i quan s'encén veig un munt d'armaris oberts a banda i banda. És un vestidor enorme. A la dreta sembla que és roba de dona. A baix hi ha sabates. Hi ha sabates per portar cada dia de l'any. I a l'esquerra és roba d'home. Al fons diria que hi ha unes vitrines. Hi ha uns llums, semblen gairebé un expositor, i m'hi atanso, acariciant en Penyu els meus braços. Tot el que hi ha són calaixos amb rellotges i corbates. Lligo caps, jo crec que això deu ser. Això deu ser el vestidor d'aquell home. Començo a remenar jaquetes sense adonar-me'n que totes comencen a quedar plenes de pèl d'en Penyu. Fes-me una tirada, sisplau. Què voldries trobar o què voldries buscar? Què pretens fent això? La Nainai s'ha quedat amb el tema de la carta. Aquesta carta ha d'estar a algun lloc. Potser no en un vestidor, però igual aquí puc trobar algun paperot, alguna pista. La carta del militar, diguem. Sí. Molt bé. Doncs... hauràs de buscar amb raó. Sembla amb bé? Raó, que tinc un més 1. Sí, perfecte. Tiro 2 de 6. Tira 2 de 6. 6 i un 7, més el que tinc, 8. Molt bé, perfecte. Doncs... trobaràs... hi ha un moble que és molt curiós. És un moble que té uns calaixets molt fins. Com si fossin safatetes.
és preciós, és d'una fusta d'aquesta com lacada, i l'obres i no s'obren rectes, els caixons s'obren com fan com un semicercle, saps? Com un és tot és excessiu, tot és fins i tot l'experiència d'obrir el calaix és de rics, és una passada. Obres uns quants i trobes doncs bessons, trobes agulles de corbata, i a la que on obres un notes que tibant costa una miqueta. Tibes i sembla que el terra del calaixet s'ha mogut una mica. Si tibes... Digues. No. Si tibes, veuràs que... S'emociona. Té com un... Va dir, s'emociona i deixa el peio a terra. I ara sí, com si estigués en una novel·la de la banda de la cort tiba d'aquest fals terra de calaixet. I allà hi trobes una carta. És una carta que el primer que et dona temps de veure és estimada Allison. La mires així per sobre. Potser no tens temps de parar-te a llegir. Són dues pàgines i és amb una cal·ligrafia petita. Allà hi ha molta informació. Aquesta pista en concret, que crec que és la cinquena que trobeu, bàsicament el que en treus és un embolic amorós prohibit. Fins i tot la carta sembla que guardi un cert perfum de colònia. Podràs mirar-la quan tu vulguis, és a dir, de moment ja la tens. Me la guardo aquí sobre els pits, just on es tanca el meu equipau. Torno a recollir en Pengyu. Bona feina, Pengyu. I me'n vaig cap a fora. Sí, obro la porta. Quan estàs anant cap a fora no arribes a obrir la porta. Perquè hi ha una ombra a través d'aquest vidre com fumat, d'aquesta petita paret que dona el passadís, perquè no és ben bé una paret, és com tot un vidre fumat on mig hi ha la porta. Veus que s'apropa una ombra. Aquesta ombra s'atura davant de la... Anava a continuar, però de cop s'atura davant de la porta, com si vacilés. De cop te n'adones que no has tancat la porta, l'has deixat una mica oberta. I aquesta ombra s'apropa i és a punt d'obrir la porta. Vaig corrents cap a l'armari obert de jaquetes i em fico a dintre, entre les jaquetes, ràpidament. Aquesta persona la sents entrar. Mira. Bueno, no sé si l'estàs veient o no. O estàs ben amagada. No. Bé, en qualsevol cas, saps allò que tu sents perfectament la presència i pots saber en quin lloc està de l'estança només sentint com es mou. Sents que es mou, que arriba més o menys a l'alçada on ets tu. Remou com si mirés banda i banda. I torna a sortir. En el moment que surt, sents un soroll de claus, una porta que es tanca i un crac, crac, crac d'un parell de voltes. I tornem a la Gertrude. Gertrude, amb tu estaves parlant amb la Emily, que ha marxat. Molt bé. Jo em voldria acostar al majordom. L'Andrew. Sí, i li voldria dir, escolta, perquè alguna cosa per menjar no tens pas. Què desitja, senyora? No ho sé, alguna... No ho sé, que teniu cuinera aquí al iot? Oh, i tant. Doncs alguna especialitat seva. Soc molt de magdalenes. Desitja uns muffins? Ui, no. A veure, ara sí que has tocat os aquí, eh? Muffins no. Si té muffins no els vull. Han de ser magdalenes. Dispensi, pel que tinc entès, muffins i magdalenes són el mateix. El que són diferents són els cupcakes. Miri, ara sí que ara m'ha fet enfadar. Escolti, podria parlar jo directament amb aquesta cuinera? Si la senyora ho permet.
i va preguntar... Anson, és una cosa de cuineres. I miro l'Alison com... Sí, sí, fa així com està parlant amb en Bob i amb la Xana i fa així, com dient, sí, sí, deixa la iaia aquesta. Bé, doncs t'acompanya l'Andriu a la cuina. Perfecte. La meva intenció és preguntar al personal si van sentir coses. Llavors, val, molt bé. Ara que no està aquí amb l'Alison, li preguntaré a l'Andriu. Escolta, perdona, abans de que marxis, la nit que l'Albert va caure, que vau veure res interessant de tenir en compte? Es posa tens. Mira així enrere. No et senten. Sí, de fet sí que vaig veure una cosa. Se t'apropa així. El senyor va discutir amb la senyora. Ja feia cara. Però la senyora mai faria res per... que pogués perjudicar el seu marit. De què era la discussió? Bé, no estaria fent bé la meva feina si li expliqués. No, home, però si és per ajudar, si és perquè puguin fer la festa, perquè si no amb aquest tinglado de la policia no podran fer la festa en pau i això serà tot, anirà a la premsa, de la premsa anul·laran la festa, tot desgràcies, i els militars aquests no podran pas tenir les seves pròtesis. Bé, van discutir per un tema personal. En qualsevol cas, jo no li puc explicar, perquè tampoc no vaig entendre molt bé. Jo sóc discret, forma part de la meva feina, però sí que li puc dir que van discutir fort. Les criatures, i diu les criatures, quan algun d'ells, fins i tot ell, és més jove, no? Per sort estaven... En David no hi era, encara no havia arribat, i la Sara, la senyoreta Sara i la senyoreta Emily... Bé, la senyoreta Emily estava distreta, com sempre. I la senyoreta Sara, doncs, estava, en una, si no recordo malament, en una videotrucada amb els seus fills. Vaja. I en David dius que no hi era? On era? No, va ser just abans que arribés ell, amb l'helicòpter. Ah, vaja. Tenim un heliport just a la part de dalt. Clar, sí. Jo tinc la T10. És per... Em mira com si no sabés de què va. És per un helicòpter petit, però... Petit. Molt bé. Gràcies, eh? Fas molt bé la teva feina. Gràcies, senyora. Molt bé. Voldràs tornar cap allà o t'aniràs a la cuina o...? Jo m'aniré cap a la cuina a veure si la senyora de la cuina té més ganes. Per tant, tindrem la Nainaia en un armari, la Xana segueix parlant amb l'Alison. La Violet què està fent, mentrestant? Doncs la Violet anirà a parlar amb la que queda, que és la Sara. Sara. La filla mitjana, no? O és la gran? És la filla gran. És la filla gran. Té 30 i tants, però és una dona que està casada, que té els seus fills. Mm-hmm. La veus afectada. Té una rebequeta de màniga llarga, i aquí té guardat un mocador que va traient i es va mocant. M'hi acosto, m'assec al costat. Sí, la pèrdua dels pares és dura, i més amb les circumstàncies. Ja els hi has dit als teus fills que el iaio ja no hi és? En James i jo estem esperant per dir-los perquè és només de pensar que sàpiguen que ja no tenen la iaio. Que s'hi feien molt, amb el pare? Ai, sí. Era, el meu pare era especial, però era un bon avi pels meus fills. Què vol dir especial? Bé, tothom que el coneixia ja sabia que tenia aquest caràcter tan difícil. No m'ho diguis. Un monstre amb els demés i un os peluix pels nets. Bé, jo no ho diria així, però... Mira, que sa mare no la senti. Una cosa així, sí.
Mm. I pensaven venir el teu marit i els nens a la festa? Sí, sí, estava pensat que vinguessin. De fet, arribaran demà passat. Mm. I tu hi eres quan va caure? Sí, jo estava... Bé, jo no sé quina hora va ser, però aquella nit jo estava al meu camarot i m'havia pres unes flors de Bach i estava, bé, estava relaxada i vaig fer una videotrucada amb els nens i amb el meu marit i... Qui et va avisar? El dia següent ens en vam adonar. Havia caigut, el pare havia caigut, havia quedat amb el peu lligat a un cap dels... Ah, i per això la marea no se'l va endur. Ah, o sigui que va caure la nit però el veu trobar al matí. Sí. Qui us va avisar? Algun mariner? O algú del personal? Algú de fora del vaixell? Sí, sí, un del personal, no sé el seu nom. Mm. Feia molts crits i ens va despertar tots. Vaja, se creu reina. Creus que algú li podia haver fet alguna cosa al teu pare amb aquest caràcter especial? Home, el meu pare tenia enemics amb l'empresa, però no crec que ningú vingués fins aquí especialment a fer-li això, i menys enmig de la nit, seria absurd. Aquí el vaixell érem els que érem. I no teniu càmeres ni res, amb un vaixell tan maco? Que jo sàpiga, no. Curiós. Us gasteu els calés i no esteu paranoics que us robin. M'agrada, és com estar aquí a aquest poble. Mai tanquem les portes. Bé, ara l'estiu sí, perquè veniu turistes, però això és una altra història. Ai. Bé, Sara, doncs no sé. Em sap molt de greu, reina. Em sap molt de greu. Gràcies, gràcies. Ah, per cert, tota la família cabríeu aquí? Quan féssiu la festa? No, la festa no es fa aquí. No, sí, sí, però vull dir, tots dormirien aquí en el iot o anaven als vells? No, aquí només dormim nosaltres. Ah, perquè anava a dir, deveu ser molta colla, no? Sí, de fet, unes 200 persones, la... Déu-n'hi-do. Escolta'm, hi ha algú que no vingués? Que has renunciat a la invitació? Perquè pel que m'han dit, aquí, tota la família, hi veniu. Sí, un cosí del meu pare, un cosí militar del meu pare. Que no sé per quina raó. Jo em vaig encarregar de fer totes les targetes, vaig triar un color crema amb un ribet daurat preciós. Mm-hmm. Queda molt maco el combinat, sí. I dius que tu vas fer totes les invitacions, per tant, tu li vas fer la invitació amb ell, no? No, jo tenia tota la llista i era l'únic que no vindria. És curiós perquè ell mateix havia estat militar i bé, aquesta festa benèfica era per antics militars i... Mm-hmm. I no t'estranya que no vingués? Sí, sí que m'estranya, perquè ell mateix es podia haver beneficiat d'aquest programa. A més, es portava molt bé amb la mare i un noi, si puc dir-li la veritat, molt guap. Vaja, que és bastant jove el nano. Sí, com jo, més o menys. Oh, vaja. I és cosí llunyà. Sí, del meu pare. Curiós. I tu ja el coneixes, és a dir, l'has vist? Has estat amb ell? Sí, l'he vist algun cop. I què t'assembla? Bon ja? Sí, sempre s'ha portat molt bé amb la família. A la meva mare li cau molt bé. I quan fa que no el veieu? No ho sé, jo el veig un cop l'any... Un cop l'any? Sí, no el veig gaire vegades. Oh, però un cop l'any? Que aneu cada any quedeu, la família? Sí, sempre fem una festa que organitza la meva mare, doncs sempre troba un motiu per fer una gala benèfica. I just aquest any? Aquest any no ve? No sé què dir-li, senyora. No cal, reina. T'acompanyo en el sentiment. M'aixeco i la deixo allà sola i me'n vaig a buscar la Xana. I m'hi poso al costat, sense dir res, perquè em noti que estic allà. Molt bé. Xana, tu has descobert alguna cosa interessant? Hi ha alguna cosa que vulguis parlar? Em falta demanar-li a la,
A l'Alison, sí, segurament aquest lloc tan car té un sistema de videovigilància, sobretot de les cobertes, a veure si hi ha alguna imatge del moment doncs, de la caiguda. Doncs fes, sisplau, una tirada de presència, és, no? Sí. Puf! Què has tret? Què has tret? Dos uns. Dos uns. Més zero. És a dir, que res, no? Res de res. Aquí no hi ha pífies, no? No, no hi ha... No hi ha pífia. Però notes que la Alison comença a excusar-se. Xana. Diu, no n'hi ha. De totes maneres, dispensin. Jo estic una mica cansada avui. Entre atendre temes de l'empresa del meu marit i coses que jo no domino gaire, si els hi fa res, podríem parlar en un altre moment. Faig servir una corona de la reina. Val. Perfecte. Doncs el que passa... Faig servir ara. Val, perfecte. Quedarà pendent una corona de la reina, de la Violet, i una teva, val? Si us sembla bé, la guardem, val? I la propera partida comencem amb aquestes dues corones, d'acord? Ok. Bé, diu, però sí, estic cansada, però sí, sí que hi ha càmeres, però només enfoquen a fora, a la coberta. Jo, si vol, li puc fer arribar les imatges, però els hi agrairia si no els importa que... Bé, necessitem descansar. I tant, només si ens diu on està la sala de vigilància, anirem nosaltres mateixes. Bé, crida un moment a l'Andrew. L'Andrew el que fa és portar una tablet i vosaltres mateixes veieu que ell clica en aquesta aplicació de càmeres de vigilància, clica el dia i l'hora, val? El que veieu és el senyor Kraus com si dirigís una orquestra, amb aquelles imatges així com amb llum verdosa, perquè és com de càmera nocturna. Sembla que estigui allò que fan els borratxos que dirigeixen, no? Que dirigeixen orquestres imaginàries. De cop li passa alguna cosa. Fa com si ensopegués. El peu se li enganxa amb un cap que hi ha a la coberta. Ensopega, tira enrere i el veieu caure per la borda. El que veieu també és aquest cap que baixa a tota velocitat fins que estiva. Val? I per uns moments no es veu res més. El que sí que es veu, hi ha un moment, quan han passat, doncs no sé, un parell de minuts, veieu clarament una ombra projectada al terra, i és una ombra d'algú, que no es veu aquest algú, però sí es veu la seva ombra, que camina, s'atura, com si mirés a banda i banda, i torna enrere. Val? I això és el que veieu. En aquest moment, no sé si vosaltres voleu fer algun tipus d'apreciació al respecte o voleu fer veure que no ho heu vist. Jo faré veure que no l'he vist. Val. Jo tampoc ho he vist. Val. Considereu també una pista, val? Crec que en porteu 6 ja. Val? Aleshores, aquesta pista és algú ho està veient. Val? Amb el que sembla que
si va ser accidental, aquest algú no va fer res. Recordeu que teniu una punxada al braç. Tenim una llista amb un nom tatxat. Tenim una carta amb un militar. Tenim un embolic amorós. Tenim aquesta ombra d'algú que ho ha, que ha estat mirant, i no recordo si me'n deixo alguna. No et sentim. La carta de l'amant, que no sé si és la mateixa que la del militar. Val, sí que és la mateixa, ja t'ho dic jo. Val. M'he lligat caps. I amb això... tornem en aquell armari. Veiem una nainai que surt, si em permets prendre un segon el control del teu personatge, que surt amb aquell mig somriure que ens deixa una mica desconcertats i treu el cap entre uns armaris. Una mica més avall, el cap, el gat, d'una manera gairebé còmica, també treu el cap. Si t'apropes a la porta, la trobaràs tancada, nainai. I el que us demana a vosaltres, l'Alison, Chana, tal com t'havia demanat, és... i si no els fa res, els agrairia que ens deixessin descansar per avui. I en Bob diu... sí, sí, i tant. Senyores, marxem. Fa una trucada per ràdio i en pocs minuts la gent de la Zodiac el teniu ja darrere del barco. Alison, et puc demanar un últim favor? Digue'm, Shanna. Mira, és que no he pujat mai a un vaixell de luxe com aquest. Que podria pujar a la coberta? M'agradaria fer una última ullada. Ha de ser impressionant veure el mar des d'aquí dalt. Ja està, només això i no us molestarem més. Mira, Shanna, pel passat que tenim en comú totes dues, jo t'agrairia que em deixessis descansar. Si vols, pots venir, jo et convido. Vine demà, si vols, una altra estona. D'una altra manera, vine més relaxada i, si vols, pots passejar una estona pel vaixell i el veus. Però necessito descansar. Vale, però deixa'm anar al lavabo, sisplau, que fa molta estona que no hi vaig. I no aguantaré el viatge, ja m'entens, això és cosa de gent gran. Val, et fa aquesta concessió. Digue'm què pretens anant al lavabo. Pretenc anar a veure on t'has ficat la nainai, que fa estona que no la veig. Val. Perfecte. Doncs, digue'm cap on vas. Doncs entro al passadís i... Entro sola? Sí, sí. Entenc que entro sola, vale. Tanco la porta darrere meu i quan entro al passadís la crido fluixet. Nai, nai! Nai, nai! Xana, el teu mòbil com sona quan surt, salta un missatge? No salta perquè sóc molt moderna i porto un rellotge d'aquests que vibren quan arriba un missatge. Veus que s'obre el grup que es diu Candlelight Base. Ràpidament agafo el mòbil i miro a veure què està passant. És que és un missatge de nainai. Tancada al guarda-roba. Li envio un missatge. Sóc al passadís. Dreta? Esquerra? Has anat molt lluny? Paiola i Gertrude, vosaltres teniu mòbil? Sí, no? Perquè sí, esteu en el grup. És un grup. Candlelight Base és un grup. Us salten notificacions simultàniament. Sí, sí. Sí, sí. Jo li faig a la Violet. El mòbil! Jo agafo el bolso, trec el mòbil, com qui no vol la cosa, mentre em miro l'Andrew, i quan veig la notificació és allò de mossegar-me la llengua, de me cago en la mare que la va. Perdó, jo també m'hauria d'anar... Mentre vaig fent el... vaig intentant dirigir-me cap al lavabo. Gertrude, que m'acompanyaria, sisplau, que no em perdi. No volem molestar més.
No sé com ho sonen a la resta, els mòbils. Segur que algú té algun so molt, molt característic. El cas és que el següent missatge que salta, responent a la pregunta de la Xana, és esquerra, vidres tintats. Me n'adono que sóc al davant i com estic a prop veig que la porta està tancada i envio un missatge a les noies. Noies, entreteniu a l'Alison. Un desmany, una cosa d'aquestes que surten a les novel·les. Val. Doncs en aquestes, de que em miro a la Geltrú i li començo ja a dir nena, tu has portat les pastilles per la pressió? Ai, que no. Ara sí que m'has fet patir. Ai, les. Espera. Jo busco. Ai. Veus que començo a remenar el bolso? Ai, no. Mocador. A veure, ai. No. Bob. Nano, ta germana? Ai. Trudy, estàs bé? Ai. Andrea. Ja, és que no sabia si eren les onades o què era, eh? Ja t'ho deia jo que tenies que haver pres aquella cosa del mareig. L'Alison està flipant, no? Jove, li dic al major. Aguanti mala que em caurà. Vinga, passa aquí. Llavors que agafo una cadira, te faig seure. Veus que li has dit al majordom, oi? Sí. Veus que el majordom es mira així l'Alison i l'Alison el mira i li fa. I el majordom no es mou de lloc. Però escolti'm, jove, que em caurà aquesta dona. Ai, senyor. Ai, nena. Trudy, estàs bé? Bob, que m'estic marejant. Nen, vent-te'm una mica perquè això... Ai. No, però escolti'm, almenys un got d'aigua. Nena, mira'm a mi. L'Alison li faig un cop de cap a l'Andrew perquè vagi a buscar un got d'aigua. Està clarament molesta. Perdona, és que no això no m'agafa mai, eh? Però normalment com que no estem tanta estona fora de casa. Val. La silueta a través del vidre. Pico. Entenc que la Xana ho sentirà. Jo la fora la veig, perquè les llums del rebador fan que la seva silueta es projecti. Crec que dintre, amb la foscor, que ja no em veurà. Pico, per contestar-li aquest missatge, i m'acosto a la porta i provo de mirar a veure si... de forcejar una mica, a veure si juga, si té joc o està ben ferma. Val. La Alison. Perdona, Xana, no anem a resoldre això. Tu piques a la porta on hi ha la Naina, oi? Val. En el moment aquest, l'Andrew, vosaltres no ho heu vist perquè no éreu a la sala, que ha anat a buscar un got d'aigua, et veu enmig d'aquest passadís, picant a la porta. Ai. Disculpi, què busca? El lavabo? Sí, sisplau. És que... És per l'altra banda. I s'assegura que marxis. Gràcies. L'Andrew torna a la gran sala. I s'apropa a la Alison... I així de costat li diu alguna cosa a l'orella. I l'Alison fa, entenc. Agent. Sí. He canviat d'opinió. Ja que la meva amiga tenia ganes de quedar-se, de veure un vaixell, veieu que ara ja es desvela el vespre. Què els hi sembla, senyores? Si es queden aquí a passar la nit. Vostè, agent, pot tornar amb el seu company. Ui, no volem pas molestar. No, nena, si és que només no mereix, eh? Sí, ara quan torni les nenes al lavabo, ja està, ja te deixem tranquil·la. Jo des del lavabo agafo el mòbil, m'ha pillat el... L'Andrew m'ha pillat, però li escric a la Nainai. Nainai, recorda aquella novel·la? Te'n recordes? Com la manda de la cur. Ho solucionava una vegada que es va quedar tancada?
prova de buscar sota la catifa al voltant de la porta, perquè segur que hi ha alguna clau per quan, per si alguna vegada es queda algú tancat. Bé, segur que tenen alguna clau amagada. Si heu arribat fins aquí i esteu veient això, heu de saber que el que acaba de fer la Xana és activar el moviment de la, dels misteris de la Corona d'Or, on rescata una de les novel·les de la Robin Masters, la Robin Masterson, en el que la, en el que la detectiu Delacour se'n surt d'una situació molt semblant a aquesta. Farem servir aquest recurs, que només es pot fer servir un cop per partida, ho fa servir una de vosaltres i segur que us en beneficieu totes, però ho sabrem a la propera partida. Molt bé. Teniu una setmana per anar pensant. Doncs gràcies per aquesta partida, ha estat molt divertida i a veure si podem trobar un desenllaç molt aviat. Esperem que sí. Ho farem. Moltes gràcies, Xavi, Montse, Capi, Garmarat. Ens veiem aviat. Merci. Adéu. Bona nit. Gràcies a tots. Adéu. Adéu. Adéu.